quan la nit arriba no saps què has de fer i no saps què dir. The Pretenders van popularitzar aquesta cançó a mitjans dels anys 90 i ara Judith Nederman, en una versió més íntima, se l'ha fet seva al disc de la Marató. Una cançó molt gran i que la gent la té molt al cap d'una forma, crec que hem aconseguit donar-li la volta. I d'això es tractava, de versionar en català cançons que ens donen esperança per sobreposar-nos a la mossegada del càncer. Al disc hi participen cantants com Pablo Alborán, Marina Pradas o Álvaro Soler i també Manolo García amb la cançó Mai és tard. Mai és tard per canviar d'hàbits. Tabac, alcohol, drogues, sol. Les cançons de Judith Nederman, Manolo García i molts altres artistes es poden trobar al disc de la Marató. Es posarà a la venda el 2 de desembre a un preu de 10 euros i tot indica que, com sempre, es convertirà en un autèntic supervendes. Amb 13 edicions hem arribat a més de 2 milions de còpies. Però a la presentació no només s'ha parlat del disc, sinó també del llibre de la Marató. Aquest any el volum incorpora veus de testimonis que han tingut relació directa o indirecta amb el càncer, com ara Pau Donés o la filla de Johan Cruyff. Y él me decía, soy un hombre que ha disfrutado de la vida como si hubiera vivido 100 años. No es un drama es si tienes 20 años y te sale cáncer y te mueres, eso sí que es un drama, dice, pero yo me muero feliz. I després nosaltres, a títol Jarabe de Palo, fem 2 concerts, el 12 i 13 de desembre, a l'Udegas. Són uns concerts per recaudar peles pel BIO, que és el Departament d'Investigació de l'Hospital de Vall d'Hebron. La rumba de Sicus Carbonell, Sabor de Gràcia i el cor infantil de l'Orfeó Català han posat música a unes emocions que tindran continuïtat el 16 de desembre, quan es faci la Marató de TV3. Ignasi Gaia, TV3, Sant Joan d'Espí. Don Jordi Basté! I els Premis Ondas